jo crec que encara falta molt perquè hi hagi moltes més dones que s'impliquin en fer recerca. I potser una part ve determinada per la manca de visibilització de models femenins fent recerca i que això es pugui veure des de la infància, des de l'escola. Crec que aquí caldria un treball a fer. I per altra banda, en persones adultes, els temes de conciliació familiar jo crec que encara tenen un pes molt important i molt determinant per limitar l'accés de dones a fer recerca.